L'Evolució és una empresa cooperativa. Cooperatives de Catalunya patrocina Sota Terra. Aquest camí que ara faig el feien ja fa 65.000 anys els neandertals. I amb ells, ramats de cérvols, de cavalls, de bous, de rinocerons, 65.000 anys, Aquests neandertals passaven la nit, o les nits, aquí al costat, a l'abric romaní de Capellades. Guardarà aquest abric el seu secret, el secret neandertal? Quants eren, com vivien, com s'organitzaven, què sopaven? Tenim moltes preguntes i només 3 dies per respondre-les. Hem vingut a l'abric romaní de Capellades, a la comarca de l'Anoia. El riu Anoia és un lloc de pas obligat per als ramats d'animals. Els neandertals venen a caçar-los, s'hostatgen dalt d'un penya-segat, sota una balma, i fan focs, i conviuen, i n'han quedat restes. Tenim 3 dies per descobrir la seva història. Buscarem rastres de neandertals a Capellades. L'home de Neandertal és una espècie d'homínid que, durant milers d'anys, va conviure al nostre planeta amb la nostra espècie, l'Homo sapiens, i que, finalment, es va extingir fa uns 25.000 anys. Si hi ha algun lloc on puguem descobrir com vivien, és aquí. O m'equivoco, Eudald? És l'abric romaní de Capellades, efectivament, fa 75.000 anys que tenim presència de neandertal. I què feien aquí? Era un refugi. L'abric romaní funcionava com un lloc de xupluc. O sigui que venia a ser com un hotel. Sí, amb esmorzar continental. Vinga, anem. L'abric romaní de Capellades és territori Eudald Carbonell. Fa gairebé 30 anys que cada estiu hi excava buscant i trobant restes de vida neandertal. Aquest Homo sapiens i el seu equip de sàpiens hi fan una feinada de por. Durant 3 dies ens hi sumarem. Anem per feina. L'Eudald distribueix entre els arqueòlegs les tasques a fer. Durant aquests 3 dies excavarem el nivell de l'abric romaní corresponent a fa 60.000 anys. Tenim un objectiu i una il·lusió. L'objectiu, trobar indicis de vida neandertal, eines, animals, el que sigui que ens permeti conèixer millor com vivien. La il·lusió, trobar el que mai s'ha trobat a Capellades, algun os d'un home de Neandertal. En aquest Sotaterra som una gentada, l'equip habitual del programa i molts altres arqueòlegs. Som en un dels santuaris de l'arqueologia catalana. Em recorda una catedral de pedra que cada any els arqueòlegs van esculpint i polint a cop de palatí i de pinzell, i fins i tot amb algun estri més contundent. Que bonic és veure com els altres treballen. El Jordi Amorós fa anar el martell pneumàtic com si estigués construint un tram de l'AVE. Si enganxa un fragment de Neandertal, aquest home el trinxa. I pensar que quan el senyor Amador Romaní, que dona nom al jaciment, va començar les excavacions l'any 1909, el nivell era molt per damunt d'on ara excaven els arqueòlegs. Sí que se'n deuen haver tret aquí de tones i tones de sediments. Saps què és aquesta columna? No. Un testimoni. Cada 1.000 anys, aproximadament, un metre s'ha depositat en un cementeri. I això és molt? Això és moltíssim, únic. Has de pensar que algunes coves acumulen en 30.000 anys un metro. Això fa del romaní un jaciment excepcional, únic al món. Cada metre de sediments que es treu de l'abric permet recular 1.000 anys en la història del jaciment. Ara s'ha arribat al nivell de fa 60.000 anys. És a dir, que el terra que trepitgen els arqueòlegs és el que trepitjaven els neandertals que vivien aquí fa 60.000 anys. Si se sap que hi va haver ocupació neandertal fa uns 70.000 anys, vol dir que per arribar-hi s'ha de rebaixar el terreny 10 metres més d'on ara s'excava. En gairebé 30 anys, l'Eudald i el seu equip han baixat molts metres. És a dir, que han reculat molts milers d'anys enrere.
Quan vaig arribar fa 30 anys, vaig trobar la línia de quan fa 100 anys va començar l'excavació de l'abric romaní. Era tot el nivell A. Déu-n'hi-do. Mentre tothom penca literalment sota terra, l'Eudald em fa una classe d'anatomia. Tot un luxe per mi. Bé, per ell també, només faltaria. Què són, això? Bé, mira, explica'm. Aquest que aguantes tu aquí és un neandertal. Molt bé. Fixa que té un front fugisser, uns arcs superciliars molt forts i marcats i un maxil·lar molt projectat. I en canvi aquests som nosaltres, l'Homo sapiens, que tenim un front més recte, no tenim aquests arcs superciliars tan marcats i que no tenim la cara projectada, la tenim recta. Nosaltres, tots, el teu crani i el meu, pertany a aquesta espècie. I segur, perquè jo tinc un cosí, el meu cosí Sergi, té aquesta cara cap aquí, cap endavant. Tots els humans que vivim ara són sapiens. Bueno, però mon cosí és així. O sigui, que els homínids que corrien per capellades fa entre 70.000 i 35.000 anys tenien aquesta closca. Algunes persones pensen que els neandertals estan per sota els homo sapiens en l'escala de l'evolució. Fals. Són dues espècies diferents que tenien avantpassats comuns i que durant milers d'anys evolucionen en paral·lel, fins que els pobres neandertals desapareixen i al nostre planeta ja només hi queda una única espècie d'homínids, els homo sapiens, nosaltres. Però atenció, aparquem la teoria perquè el sapiens Jordi Amorós ve corrent a buscar-nos. Ha fet una descoberta important. Però seu i respira, Jordi. Ei, Amorós, què? Sembla que tenim un fogar. L'Amorós ha trobat un fogar, és a dir, les restes d'un foc. Un foc encès pels neandertals fa 60.000 anys. A veure, i ara què hem de fer? Què hi ha? Fins on arriba? Explica'm. Encara no ho sabem, no vulguis córrer tant. L'hem de delimitar, després l'excavarem. Delimitar vol dir que hem de saber exactament fins on arriba? Exacte. Molt bé. Hem de delimitar tota l'extensió per on acaba. Després netejarem els marges, excavarem per sobre. I què hi esperem trobar aquí? Doncs hi esperem trobar restes d'activitat humana, com per exemple restes d'indústria lítica o restes de fauna que ells hagin consumit. Bé, ja tenim el primer fogar, això és fantàstic. De quina manera? És a dir, com encenien? Encenien amb dues metodologies. Amb dues fustes fregant-les, fins que era una serradura que s'encenia, i colpejant dues pedres que treien espurnes i també aconseguien encendre vegetals. Però ara ja no ho fem així, ara anem directament amb un encenedor, no? Sí, però jo sé fer-ho amb dues fustes. Sí, jo també. Què vols dir? Que no, home, ara t'has de posar a fer foc amb dues fustes. Doncs et repto a que aquesta nit, si jo faig foc amb dues fustes, ens quedem a dormir al ras. Sí. Ah, que no tens pebrots. I tant que tinc pebrots. Sí que encendràs, sí. Aquesta nit dormiré a l'hotel i us asseguro que no serà l'hotel neandertal. L'abric romaní té molts fogars perquè els neandertals s'organitzaven a partir del foc. Per cuinar. No, els serveix per moltes coses, entre elles, una d'elles, cuinar. Cuinar, utilitzant el foc, evidentment fa que siguin més digeribles els aliments. Però, a més de cuinar, també els serveix com a element per processar altres materials, com la fusta, facilitar el treball de la fusta. També els serveix per escalfar-se. Pensem que estem en moments que climàticament són més extrems de més fred, que no pas el que tenim ara. I, a més, els serveix també per espantar els animals carnívors, per exemple. En conseqüència, dins d'un foc podem trobar qualsevol tipus d'element, des de menjar, no? Sí. De fet, trobem les restes de les seves activitats que han fet. Són les escombraries, nosaltres que excavem, són les escombraries dels neandertals que van deixar aquí fa 40, 50, 60.000 anys. O sigui, m'estàs dient que vosaltres sou els escombriaires dels neandertals, Nosaltres som els que recollim de forma organitzada les deixalles dels neandertals. I una altra funcionalitat molt important també del foc és el tema de la il·luminació. De fet, a través del foc el que fa és permetre allargar el dia fins a la nit. I això és el que veurem nosaltres dos després. Si tu fas foc. Això està per veure. Passo. Em quedo amb aquest concepte. Els arqueòlegs són els escombriaires dels neandertals, que no tenien contenidors de reciclatge de coloraines, per cert. Solos, transporting! Què? Vinga!
D'això se'n diu treball en equip. Com diu sovint l'Eudald, la feina feta en equip ens ha permès evolucionar com a espècie. Dit d'una altra manera, si només haguéssim mirat el benefici individual, ja faria temps que la nostra espècie no existiria. Prenguem-ne nota, doncs. Mentre els arqueòlegs buiden la Terra i els sediments que han extret avui, jo me'n vaig a classe de geologia. L'abric romaní està situat a la cinglera del Capelló. La característica geològica principal és que és una cinglera de travertí, una pedra que es forma amb l'acció de l'aigua. Aprofitant una font que hi ha al mig de Capellades, el dotat Raül m'ofereix una lliçó exprés de geologia. Aquest sotbany d'aigua està fet fa 25 anys, i la paret que veus aquí a fons era completament llisa. I ara, aquí al davant, s'ha format, en aquests 25 anys, tot aquest gruix de travertí. Estem veient molses, falgueres, tot de colònies vegetals, diferents tipus, que al quedar humides per l'aigua, l'aigua té molta concentració de carbonat càlcic, precipita i la recobreix formant el travertí. És una maqueta molt didàctica de com anava Capellades a la prehistòria. El pla d'aquí dalt seria el pla de Capellades, i per sota s'estan formant els capellons, que un d'aquests capellons és el que ha estat ocupat i és l'abric romaní. En 30 segons el dotat Raül m'ha explicat el que la natura fa en milions d'anys. Fantàstic! Abans d'acabar la jornada, un darrer esforç. Anar a buscar llenya com feien els neandertals quan arribaven a l'abric romaní i volien encendre foc. I finalment és el torn de l'Eudald. És només un teòric de la història o també en domina la pràctica? Aconseguirà encendre un foc com es feia fa 40.000 anys? No negaré que seria bonic, però jo m'hi jugo dormir en un matalàs tovet o damunt el terra. Doncs em sembla que al final em tocarà quedar-me a dormir aquí, no, Eudald? Em sembla que sí. Em sembla que sí. Escolta, els neandertals eren uns mestres amb això del foc? Sí, el foc per ells era la forma d'organitzar-se socialment. I aleshores ells tenien un encarregat del foc? El foc mi suposo que era tan important que el sabia fer tothom. El foc representava la llar. El que per nosaltres és encara el lloc on vivim i on fem totes les activitats domèstiques. És l'escola, és l'acadèmia, i entorn al foc passaven la informació que hi havia del seu entorn i dels mateixos, les tradicions, el coneixement adquirit després de molts anys d'evolució. Els neandertals ja parlaven? És a dir, tenien un llenguatge... Els neandertals parlaven i segurament el foc va ajudar-los a tenir un llenguatge articulat i un llenguatge complex. I segurament la selecció natural va actuar favorablement a les persones que tenien més capacitat de parlar, de recordar i que parlaven més bé. Perquè el foc, en el fons, és el gran mitjà de comunicació de la prehistòria. Molts han volgut comparar el foc amb la televisió. Això, la televisió uneix? No. La televisió no és un element interactiu com és el foc, és un element de referència. Entorn d'ell tothom pot parlar. És tan important. El foc tu el mires mentre parles, però quan una persona parla li pots mirar els ulls, el veus. Hi ha una interacció intergeneracional. Ara hem fet foc de forma semblant com feien els neandertals. Ara el que cal és mantenir-ho. Com si fos un foc sagrat. És que per ells ja ho era sagrat. Tu et veus en cor de mantenir-ho? Home, si fem torns, jo crec que sí. Doncs endavant. De moment hem trobat un fogar. Han fet foc com feien els neandertals i, en conseqüència, ens tocarà quedar-nos a dormir aquí a l'abric, igual com feien ells. I demà serà un altre dia. Esperem que estigui carregat de nous descobriments, perquè de moment les coses van una miqueta a poc. Això sí, de moment, bona nit. Bona nit.
Fermí, que s'està apagant el foc! Què? Ja et deia que ho sabies mantenir. Què? El foc, que s'està apagant. S'està apagant? Té, ja sé. Bon dia, Bon dia. Segon dia d'excavació i no acabem de pensar què podem trobar dins del fogar. Tan important és un fogar? Allà hi trobarem les restes d'activitat humana. Les restes, les talles de sílex, animals que s'hagin pogut cruspir. I això vol dir que podem trobar la forma com aquesta gent s'organitzaven per viure quan anaven amb un abric. Com a habitacions o com a... no ho sé. Sabríem on estava cada habitació de la casa. On dormien, on cuinaven. Doncs ja estem tardant. Vinga. Baixar el nivell que estem excavant és retrocedir 60.000 anys en un instant. Tenim molta feina. Hem de saber com es distribuïa l'hotel Neandertal, on hi havia la recepció, el jacuzzi, la suite presidencial, el restaurant amb estrelles Michelin. L'Eudald es posa en acció. I jo també. Sempre m'ha fet il·lusió fer anar un artefacte com aquest. És com una joguina. I ara que parlàvem de joguines, no podem oblidar el foc que vam encendre ahir a la nit. L'hem de mantenir com el mantenien ells, amb dos bastons. Em sembla que en tenim un dels grans. Hòstia, xulo, com fardes. Què és això? Espera, Ui! la Ja maqueta. està, va, la maqueta. Aviam, això és un os gran, Sí. no ens surten cada dia d'aquests, d'acord? Humà? Va, No ho crec. No. No en té la pinta. vaja. Si fos humà, seria la primera vegada en 27 anys a l'abric romaní que trobem restes de Neandertal. Bueno, alguna vegada pot ser la primera, no? Però I no sé si fos no, si sóc jo. no ho penso, No, això té més pinta d'herbívor. És un maxil·lar de cavall. Maxil·lar de cavall. Maxil·lar de cavall, això, segur? Sí. Un maxil·lar de cavall. De moment ja anem trobant cosetes. Què hi fa un cavall aquí, al costat d'un fogar? Pues probablement els van portar els humans. Per Menjar-se. menjar-se'l, eh? Teòricament, no ja podem afirmar que és una mandíbula de cavall, això. Podem afirmar. Ho podem afirmar, eh? Una mandíbula de cavall. Una mandíbula de cavall. Ara cal dibuixar-la, apuntar les coordenades on s'ha trobat, acabar d'excavar-la i analitzar-la. Aquesta mandíbula de cavall ens pot proporcionar molta informació. La Palmira apunta que, pel nivell en què s'ha trobat, la mandíbula de cavall té uns 60.000 anys. 60.000 anys! Si comptem que els cavalls viuen uns 30 anys, a aquest exemplar i a un cavall actual els separen 2.000 generacions de cavalls. Ara, el que cal és buscar si hi ha més peces associades a la mandíbula per extreure més informació d'aquest fogar. Després de més de 24 hores esperant plàcidament, sense fotre ni brot, vaja, el Joan Biosca i el Jordi Rosell reben la mandíbula al laboratori de campanya, però l'espera ha valgut la pena. Carai, quina peça, no? Sí, està una mica rostida, eh? Aquests l'han menjat, segur. Sí? Sí, mirem, està per aquí, el peça aquí està cremat. Ara mirem a veure si té marques de tall. Que són de descarnament. Sí, treu la galta. Ja s'aprofitava tot. Sí, estes em saben molt, uns carnissers increïbles, tio. La confirmació que la peça té marques de tall fetes amb eines de sílex confirmaria que el cavall va ser esquarterat i, per tant, menjat pels neandertals. Dit d'una altra manera, al restaurant de l'Hotel Neandertal el menú incloïa carn de cavall. El que encara no sabem és si en forma d'estofat, de carpaccio, d'hamburguesa o d'escalopa, l'escalopa pels nens. Jo, mentrestant, compleixo amb la meva obligació i, com a bon neandertal, poso més llenya al foc. Vaig amb pressa perquè m'esperen al laboratori de campanya. És dur, això de ser un neandertal. La Palmira, el Jordi Amorós i la seva col·lega d'excavació en aquest jaciment, la Maria, continuen en ratxa. Al fogar hi estan trobant eines de sílex i altres ossos d'animals associats. Anem molt bé.
El segon dia, de moment, és bastant fructífer. Què diuen els resultats del laboratori? Mira, a partir d'aquí vam fer el tros de mandíbula que ens va sortir, vam fer un muntatge 3D. Aleshores, a partir dels resultats del laboratori, sabem que és un Ecosferus. Un Ecosferus? Què és un Ecosferus? És un cavall salvatge de l'època. Ah, molt bé. Aquest tros d'aquí és el que tenim conservat i a partir d'altres restes, aquí no ha sortit sencer, però a altres llocs sí, sabem com és tota la forma del cap del cavall. Ja. I només per un tros de maxil·lar sabem l'estructura sencera morfològica de tot un cap? Sí, perquè pertany a una espècie i llavors se sap que és d'aquest cap, aquest tipus de cavall. I, escolta, eren de la mateixa mida que ara, un cavall de l'època? Un pelet més petits, aproximadament 300-400 quilos devien pesar. Ah, molt bé. Escolta, i què hi feia un cavall en un fogar? Bon, sabem que se'l havien menjat, però un cavall de 200 o 300 quilos havien de ser molts, no?, per menjar-se'l? Sí, has de pensar que encara no sabem quanta gent hi havia als fogars. És a dir, se li ha de fer un seguiment a veure si està tot concentrat al mateix fogar o estan en diferents fogars. Ja, però un cavall sencer, què feien amb les restes? Doncs podien fumar la carn o a vegades l'abandonaven. L'abandonaven? Un cavall de 300 quilos? Has de pensar que en aquell temps els cavalls eren gratis. Com que vol dir que eren gratis? Doncs mira, només fa falta que miris per aquí la quantitat de cavalls que podien passar. Ah, clar, o sigui, només calia sortir de casa, anar cap aquí, a caçar i tornar una altra vegada, no? Una mica més complicat, però alguna cosa així. Ja. Hem pogut reconstruir l'aspecte que devia tenir el cavall que es van cruspir els neandertals. Això sí, sense patates. Com que el foc està controlat i no patiu que complim totes les normes de seguretat, me'n vaig a passejar al centre de Capellades. Aprofitaré que hi vaig per fer un exercici antropològic. Els habitants de Capellades actuals sabran reconèixer quina cara feien els capelladins de fa uns 40 o 50.000 anys? He vingut fins al carrer Major de Capellades per veure si els habitants d'aquí, de Capellades, saben distingir entre un Homo neanderthalensis i un Homo sapiens. Vostès sabrien dir-me de quina bèstia és cada un d'aquests? Home, bèstia, poder no. Fa tants anys que és mort que no es coneix. Jo diria que és el macumano. Qui diríem que són? És un parent nostre. Sí, vol dir? Penso que sí. Però quin dels dos seria més parent seu, aquest o aquest? Per mi què? Aquest no, perquè aquest és una miqueta més lleig. No veig les dents massa sortides. Sí, aquest ja no tenia unes dents una miqueta massa sortides. D'home o d'una dona. Jo diria que és una calavera, això. Oh, ja ho sabem, això, però de què és? Una bèstia? No, d'allò que es fa sota el cap. Això és una bèstia, eh? No el que fa sota el cap. No és cap persona, eh? D'un mico? Homo sapiens? I aquest? Neandertal. Oh, vale. Jo diria que és una calavera. Home, no sé de què. No. Ves que aquesta nit amb el teu home no veiem. Neandertal. Vale, vas molt bé. Quin és de Neandertal? Aquest, potser. Sí, senyor. Per la forma del crani o... La veig més rodoneta, més... No sé, com més humana, normal. més humana, tot ho deuen ser, no? Però més calavera. Jo diria que és aquesta, no sé. I aquest? Neandertal? Molt bé! Neandertal, Homo sapiens. El més semblant a mi crec que seria aquest d'aquí. No, s'assembla a mi. Jo em veig més bé. Mentre a l'abric romaní tots continuen pencant, a mi m'encarreguen una missió de gran responsabilitat: dur la mandíbula a la ciutat, al laboratori. La tecnologia ens pot proporcionar molta més informació. D'aquesta fantàstica mandíbula de cavall que hem trobat a Capellades, n'hem extret un queixal i l'hem posat en aquesta màquina. Atenció, com es diu això? Un difractòmetre de raig X. Aquest difractòmetre, però, aquest queixal n'estem analitzant només una petita part. Sí, aquest equip ens permet analitzar zones tan petites com la que està encerclada. En aquest cas correspon a l'esmalt, la part més brillant de la dent. O sigui, no estàs analitzant el menjar? No, el menjar ha desaparegut. Ah, o sigui, analitzes l'os. L'os i com ha crescut l'os. I què ens diu aquest os? En aquest cas en concret, ens està dient que, sobretot comparant-ho amb queixals de cavalls actuals, ens està dient que ha crescut aquest cavall en un clima fred i humit.
Fred i humit, o sigui, correspon a la zona de Capellades, que és per on passa el riu Anoia, no? Concretament, sí. Escolta, i ara posats a fer, què tal estava de salut aquesta bèstia? Comparant-ho amb la senyal que ens dona el difractòmetre i l'aspecte visual de la dent, es pot concloure que era un cavall que tenia molt bona salut. Era un cavall sa fins que se'l van menjar els nostres amics neandertals. Pobre bèstia. Torno a Capellades, amb menys benzina, però més savi. L'Eudald i el seu equip no descansen. Què? El Jordi Amorós continua excavant el fogar, a veure si hi troba més restes i, per tant, més informació. La Gemma i la Palmira han començat a excavar uns metres més enllà, a veure què hi troben. Per què estem buscant aquí? És possible que trobéssim algun altre fogar. No sabem què trobarem. Gemma, què hi ha? Hi ha alguna cosa? Trobes alguna cosa? No, de moment res. De moment res. No. Anirem buscant i si és, ho trobarem. Si és, ho trobarem. Em quedo amb aquesta frase de la Gemma. Podria ser la gran màxima de l'arqueologia. Si és, ho trobarem. Uala! Uala què? Uala què? Uala què? Què és això? Pues serà un altre fogar. Un altre fogar, un altre fogar. I què hi ha? Hi ha ossos, hi ha alguna cosa? Hi ha industrialítica? Industrialítica, aquí hi ha una peça per ara. S'ha de tenir paciència en el treball arqueològic. Les coses arriben treballant sistemàticament i amb paciència, i no corrent. S'ha de treballar ràpid, s'ha de treballar bé, però s'ha de treballar sempre amb estratègia. Això ens permetrà, amb aquesta de troballa, completar amb el fogar i la mandíbula la conducta que tenien els neandertals en aquest nivell de l'abric romaní. Amic. Constància, paciència i no posar-se nerviós, no? Doncs a mi em costa molt. Em costa molt. I ara què fem? Els cabassos estan plens. O sigui que... Deixa'm-ho dir-me. Deixa'm-ho dir-me. Xulos Bratos! Transpoiting! But if you're feeling low, you positively can't go wrong with hi-ho, hi-ho, hi-ho. It's home from work we go, yeah. Hi-ho, hi-ho. Com vivien els neandertals? Quants eren? Com s'organitzaven? Trobarem restes d'ossos domínids? Quantes preguntes? Quantes respostes pendents? Hem excavat, hem trobat coses, i ara cal pensar i analitzar el que hi ha, i continuar excavant, naturalment. Amb els fogars, les restes de cavall i les eines de sílex que hem trobat, el sempre savi Biosca ja té feina per començar a lligar caps a l'ordinador. La Palmira, incansable, no dona la jornada per acabada. S'ha quedat sola a l'abric romaní, sola amb el seu fogar. D'això se'n diu vocació. Aquest segon dia del nostre equip a l'abric romaní ha estat molt productiu. Hem trobat un segon fogar, hem vist eines neandertals i, a més, hem trobat un esquelet de cavall. I hem sabut i hem descobert també que aquest mateix cavall va ser cruspit pels habitants neandertals que vivien aquí fa ni més ni menys que 60.000 anys. Per això hem volgut celebrar-ho fent una deliciosa sopa neandertal. El que no sé és com la farem. Com la farem, aquesta sopa, Eudald? De veure. Doncs amb aigua i amb herbes. Ja. I sal? Sal no l'utilitzaven. O sigui, els neandertals segur que no tenien problemes d'hipertensió, oi? No ho crec. Molt bé. Aleshores, com ho fem, això? Què fem? Primer, escalfar, posem això al foc, no? No. Ah, no? Al contrari. Com al contrari? Escalfarem l'aigua, sense posar-lo al foc. Posarem el foc a dins l'aigua. Posem el foc a dins l'aigua, ja em diràs com ho fem, això. Una meta. Quina calor. Una altra, ara. Molt bé, i ara què? Encara hi posarem farigol i romaní. Farigol i romaní, clar, ja que estem a l'abric romaní, farem la sopa neandertal al pensament de romaní. Molt bé, així ja està en marxa. Bé, en qualsevol cas, ens queda un tercer dia molt dur i molt intens. Per això et dic que, amic meu, bona nit i tapa't. Bona nit.
Eudald. Què? Que dorms? Ho intento. Fermí. Què? Que dorms. Ho intento. Eudald. Calla, collons. Avui, tercer dia a l'abric romaní. Avui acabem l'excavació. Avui hem d'arribar a conclusions. Avui hem de saber com funcionava l'hotel neandertal de fa 60.000 anys. Ho he dit? Avui. La Palmira va ser l'última de marxar i ha estat la primera d'arribar. El seu fogar ens pot aportar alguna dada clau de la vida neandertal a l'abric romaní. La Palmira ja treballa, però la resta tenim gana, molta gana. Un cavall no el caçarem, però per agafar forces per al darrer dia d'excavació, l'Eudald s'ha ofert a cuinar-nos un esmorzar que no sé si és neandertal, però deu estar boníssim. Trinxat de col i botifarra negra a l'estil carboner. Bon dia. Mira, bon dia. Hola. Has fet feina, que fos? Carai. Molt xulo. Aviam. Que hem treballat, que ens hem aixecat d'hora per treballar, Palmira. Què és això? Explica'm. Pues trobem el fogar d'ahir, que ja està més descobert, sembla que és bastant gran. Mira per on va. Fins on arriba? No ho sabem. No ho sabem encara. I està tot ple d'industrialítica. Industrialítica, què vol dir això d'industrialítica? De restes de sílex, de ganivets, restes de talla. Hi ha un percutor, el martell que feien servir per a trencar les eines. Saps què vol dir això? Respecte al fogar que havíem trobat. Que el fogar que havíem trobat... Aquí anava, Per què? Que anaven deixalles, el que està aquí darrere, i és un fogar que té una funció molt diferent a un fogar com aquest d'aquí, que és un fogar pla, que té un taller d'eines de pedra associat. És a dir, hem trobat dos fogars que són complementaris en una mateixa ocupació. Això ens explica la complexitat que té el foc a l'hora d'organitzar els neandertals aquí a l'abric. Molt bé, molt bé. O sigui, aquí davant tenim la fàbrica i aquí tenim el restaurant. Bé, podríem explicar que... Ràpid i malament, No, perquè podem dir-ho que en un lloc tenim on hi ha l'activitat domèstica dedicada al treball associat a la cacera i les eines per fer els treballs diaris, i a l'altre lloc tenim el lloc de consum i de deixalles d'aquests homínids. Molt bé. Veus, això d'aixecar-se d'hora es veu que dona fruits al final, eh? Molt bé, Palmira. A l'abric romaní els arqueòlegs acceleren el ritme. Dos focs, cadascun amb una funció definida. Ja comencem a tenir la resposta de com s'estructurava la vida neandertal a Capellades fa 60.000 anys. Però segur que encara trobarem més coses. Palmira, ja en tens unes quantes de tretes, no en puc agafar una? Agafa-la per aquí. Pel mig. Pel mig, eh? Això ha de tallar molt, no? Sí, és una ascla de sílex. És el que utilitzaven aquests homínids per tallar la carn, per tallar els vegetals, etc. Ho feien utilitzant aquests percutors, colpejant amb un percutor d'aquests una altra pedra d'aquest material, saltaven aquestes ascles que tenien, com veieu, una zona de tall perfectament esmolada, que és la que servia per les activitats de tipus de cacera, domèstiques, de carnisseria, etc. I per què ho trobem aquí, això? Per què no ho trobem al costat de... Per què no està associat a ossos d'animals? És a dir, per què no podem trobar aquí ossos d'animals ara? Perquè ja ho hem dit, aquest fogar era un fogar que hi havia fet un taller de talla. És aquí aquest artisà que va tallar això, va tallar-ho, va deixar-ho aquí. Algunes d'aquestes peces van ser utilitzades i altres no. Altres han estat abandonades al mateix lloc on les van tallar.
La Maria és ara l'encarregada de mantenir el foc encès. El repte és que no s'apagui mentre siguem aquí. Encendre'l amb pedres i pals no era tan fàcil, o sigui que, un cop encès, els neandertals tenien molta cura que no s'apagués. Neandertals, però no tontos. Els sàpiens i els neandertals són dues espècies d'homínids que van conviure a la Terra durant milers d'anys. Cadascun seguia la seva línia evolutiva. Si els neandertals no s'haguessin extingit, qui sap si ara hi hauria diferents tipus d'humans. Mira, aquestes són les pedres que hem trobat en el taller Fogà. Ara, te les vaig a posar aquí i em diguis si pertanyen més a les d'aquest cantó o a les d'aquest cantó. Jo diria que les d'aquest cantó. Bé, doncs les d'aquest cantó són fetes per neandertals, molt bé. I aquestes són fetes per l'Homo sapiens. I a més el material és millor aquest material que tenia els sàpiens, no? Efectivament, els sàpiens seleccionen el material millor i tenen més variabilitat i ho van a buscar més lluny, mentre que els neandertals tallen els materials més pròxims aquí a l'abric romaní. Escolta, i com sabem que són eines? Per què no pot ser una esquirla d'un tros de pedra que ha caigut per l'acció de la natura? Bé, escolta'm, si això no veus que és una eina, que és una làmina, que és un ganivet perfecte que està fet expressament, és que no tens ni puta idea de res. Eudald Escac i Mat. El Jordi Amorós i companyia localitzen en el mateix nivell una sèrie de petits focs alineats, una troballa que, ignorant de mi, suposo que és important. Però ara mateix ningú m'ho aclarirà, perquè tothom està concentrat en la feina. Aquests arqueòlegs, si en sumen el rastre d'un neandertal, perden el món de vista. Només ens queden unes quantes hores. Mira aquí. Fermí? Sí? Mira, hi porto un pinzell de passada. Un pinzell? Que t'agradarà el que estàs... El que està sortint. A veure. Aviam. Mira, amb un negatiu de fusta. Doncs sembla una tuberia, Sí. Que sí? Però és un negatiu de fusta i pel diàmetre que té, com que n'hem trobat altres, fins i tot fins a 4 metres, hem de mirar-ho, efectivament. Alguns podrien ser perfectament pals de cabana que utilitzaven els neandertals per apoyar contra la paret de l'abric i així protegir-se per fer els fogars a dins. És molt possible que formi part d'un fragment d'aquests de pal de cabana, però que no podrem excavar perquè es posa cap a dins de la secció i no podrem excavar, almenys durant molts anys. És a dir, aquí damunt d'aquest pal de cabana, d'aquest hipotètic pal de cabana, el que ha acabat caient és tots els capellons que han anat caient un damunt dels altres, Exactament, els sediments que ho han tapat, però que l'han conservat. Han conservat el negatiu. És dir, això era un fragment de pal molt llarg, podia tenir, com deies, 4 metres de llargària, i s'ha conservat només el negatiu. La fusta s'ha podrit i ha deixat només l'embolcall d'aquest pal. És a dir, que si féssim un motllo, o positivéssim, tindríem el pal tal com era quan els neandertals el podien utilitzar com a hipotètic pal de cabana. Escolta, i si sota d'aquesta hipotètica cabana hi trobem un neandertal? És molt difícil l'abric romaní, perquè els llocs de campament normalment no hi acumulaven i enterraven els morts. No, jo dic que l'hagués enxampat, que li caigués el capelló just al moment que estava sota. Si tinguessin tanta sort, això penso que... Bueno, la sort la tenim nosaltres, perquè el pobre neandertal que estaria aquí sota, molta sort no... Efectivament, si li cau el capelló sobre té poques possibilitats de sobreviure. A veure, podem destapar una mica més? Sí, mira que bonic. Mira. El veus? Perfectament, ara que li estem traient la terra que li ha caigut perquè el martell l'ha mogut, veiem perfectament que és un negatiu. Segurament la fusta hauria ser de pi, que és la més abundant, però de tota manera s'han de fer els estudis per poder saber exactament el tipus, l'espècie vegetal. Però és un espècimen
botànic molt interessant i, a més, segurament antropogènic. Aquesta és l'hipòtesi. Això ho analitzarem més tard. I mentre segueixo esperant que m'expliquin alguna conclusió, ara que tenim pals de fusta i tot per fer habitacions, m'extasio davant aquestes meravelles de travertí. Es formen amb l'acció de l'aigua durant milions d'anys. Si fos poeta, ara em sortiria una poesia en la qual descriuria aquestes formes capricioses. Però, com que no ho soc, me'n vaig al laboratori de campanya a veure el sempre savi Biosca a comprovar si ja ha processat a l'ordinador la informació dels fogars i les restes de neandertals. Que fort! O sigui, això és una llar neandertal. Amb els fogars aquí, aquest que és el de taller i l'altre que és el de cuina. I aquests aquí? Aquests d'aquí és el que en diem els brasers. Brasers? Sí, els brasers són els fogars que serveixen per escalfar, estan ben col·locats aquí a la vora de la paret. Però com estava compartimentada aquesta habitació? Aquesta habitació és... Us ho ensenyo reconstruït. Aquí teniu el que serien allò, les fustes. Però molt llargues, no? Estan com a sobredimensionades. Sí, però ja n'hem trobat, eh? Ja n'hem trobat negatius de fins i tot 4 metres de llarg. I llavors això aniria allò recobert o bé amb branques o bé amb pells. Això no n'hem trobat traces. I aquest fogar està dintre de casa mateix. Per què? Sí, aquest fogar és el fogar domèstic, és el de radialització. És el fogar que permet l'interfàcie entre el que és l'exterior i l'interior del clos. Ah, i el de taller, clar, el de taller està fora, els altres devien servir per calentar tota aquesta estructura, que a més ja es veu que té com una forma de ximeneia, no? És així estructurada cap a baix. Exactament. Ja sabem com era l'hotel neandertal. Fogars per cuinar, per fer eines, per escalfar i unes fustes per fer una cabana que delimités l'espai. No m'estranya que els neandertals s'hi aturessin quan estaven de pas. L'abric els oferia protecció, bona caça, espai... Un hotel de 5 estrelles, vaja. Aquesta gent quan arribaven en una cova, o en un abric, o a l'aire lliure, la primera cosa que feien abans de res era encendre un foc, perquè era el seu concepte d'adaptació al territori. Ja sabem que sempre tenien una funció, no? Podia ser el que dèiem, o es troba indústria lítica perquè era un lloc on treballaven, o es troben osses d'animals perquè és on menjaven, però podia haver algun foc que tingués un sentit... És a dir, o llocs de foc on no s'hi ha trobat absolutament res? Sí, evidentment. Evidentment, doncs hi ha focs que serveixen per il·luminar... Només. Per escalfar-se, etc. Estem en un clima molt més fred que l'actual i, evidentment, el foc serveix per millorar el lloc on estàs, no? Ja. Igual que fem ara, que ens posem a fer el foc de camp i toquem o cantem el conveià, podria haver funcions lúdiques d'aquest foc. Clar, és que això és una tradició. Jo penso precisament que això és una herència que ha quedat seleccionada i ha arribat també a la nostra espècie. És dir, això nosaltres no ho hem inventat. No. Això ho han inventat espècies anteriors a les nostres i fins i tot la nostra espècie en els seus orígens. La història de la humanitat és una història d'evolució, de transmissió de coneixements i experiències, generació rere generació. Com el foc, fa milers d'anys, o com fa 100 anys Amador Romaní, l'arqueòleg de Capellades, que va descobrir les primeres restes a l'abric. Avui, l'Eudald i el seu equip han agafat el relleu d'aquest pioner que, amb pocs mitjans però amb molt d'entusiasme, va obrir camí. Tots, cadascú a la seva manera, anem escrivint les pàgines de l'evolució. Malauradament no hem trobat cap resta de neandertal, però marxem amb un bon bagatge. Hem pogut comprovar com vivien els neandertals fa 60.000 anys, que és el nivell que hem excavat. Fem la darrera passejada per l'abric romaní de Capellades. L'Eudald hi tornarà, com hi torna cada estiu. M'ensenya el barret i el porró que marquen el punt on va començar a excavar ara fa 27 anys. Qui sap quants metres més baixarà, quants secrets neandertals més aconseguirà desvetllar en els pròxims anys. I qui sap, fins i tot, si finalment algun dia trobaran l'os d'un neandertal. Bé, com deia, no sé ben bé qui, missió acompleta. Hem descobert el secret neandertal que amaga l'abric romaní. I, de fet, ens n'hem adonat que els neandertals tampoc eren tan diferents de nosaltres. Es repartien la feina, construïen habitacions, parlaven a la vora del foc i també hem après moltes coses d'ells. Hem après a fer foc, a fer sopa sense Thermomix i a mantenir el foc durant 3 dies sense necessitat de pagar la factura del gas. En definitiva, a viure en poquet i pagant poc, que, com deia no sé ben bé qui, és una de les claus cap a la felicitat. A més, ens han demostrat que tenien molta visió de futur, perquè van ser els primers que van obrir un hotel aquí, al nostre país. Ells ja es veien a venir que tard o d'hora això s'ompliria de turistes. En definitiva, que van ser uns avançats al seu temps. Que sigueu feliços
i ens trobem la setmana que ve aquí, sota terra. El programa, vull dir, Ho dic de bon rotllo. L'Eudal i jo hem decidit que ens quedarem a l'Hotel Neandertal de Capellades uns quants dies. Si està la mar de bé aquí. Ens estem construint una cabana suite espectacular. No fem mala parella, oi? No sé què pensaràs tu, Eudal, però jo tinc la sensació que ens està quedant molt guapa. Sí o no? És el nostre nivel, Fermí. Oh, no us podeu imaginar la de calés que m'estalviaré en hotels a partir d'ara. Ai, l'acabo de... Oh, espera, a veure... Oh. Llet Nostra, llet de les cooperatives catalanes, patrocina la cuina de la història. En aquest jaciment, la recepta que s'hi escau és la carn de poltre a la llosa de travertí i amb aroma de romaní. La carn de poltre perquè sabem que en aquell moment es menjava a cavall i de fet n'hem trobat al jaciment. La pedra és la pedra que tenim al jaciment, el travertí, i també n'hem trobat fogars fets amb aquesta pedra. Encara no hi havia d'altres suports per coure. I el romaní, una mica com a llicència poètica pel nom, però també per marcar aquell moment en què algú se li va ocórrer de posar un ingredient més, alguna cosa més en aquesta cuina purament alimentària, i va inaugurar un camí que arriba fins a la nostra cuina creativa d'avui en dia. Per fer la carn de poltre a la llosa de travertí ens farà falta carn de poltre, una llosa de travertí que la tenim escalfant al forn a màxima potència i l'acompanyarem amb una vinagreta de verdures que portarà tomàquet, ceba, all picadet, orenga, una punteta de bitxo, julivert, oli, vinagre, sal i pebre. És molt fàcil fer aquesta salsa. Simplement hem de posar una miqueta de tomàquet picat, una miqueta de ceba, si teniu ceba tendra millor, que sempre és més suau, una mica d'all picat, orenga, una punteta de bitxo, això ja depèn de si us agrada el picant, i julivert picat en quantitat, El julivert ens donarà frescor i ens donarà color. Força oli, oli d'oliva, abundant. És una vinagreta, Un rajolí de vinagre. Sal. I pebre negre. Aquests ingredients els barregem i ho deixem macerar una estoneta. Mentrestant aniré a buscar la llosa, que ja la tinc calenta. Salarem la carn. Un rajolí d'oli. I la posarem a coure. Posarem una miqueta de romaní a la vora, que a l'escalfar-se el romaní ens aromatitzarà la carn. I ho deixem coure un minutet. Quan la tenim cuita per un costat, li donem la volta. Procurarem que la carn ens quedi al punt, que ens quedi crueta per dins. Un cop tenim la carn cuita, la posarem al plat. L'acompanyarem amb una patateta al caliu i repartirem per sobre aquesta vinagreta que hem preparat. I ho decorarem amb una branqueta de romaní. Bon profit.
Llet Nostra, llet de les cooperatives catalanes, ha patrocinat la cuina de la història. Hem vist com vivien els neandertals a l'abric romaní de Capellades fa 60.000 anys. Aquesta espècie a Europa incrementa la seva sociabilitat a través del control i l'ús social del foc. Tot i així, tot i la seva complexitat, col·lapsa i s'extingeix fa 25.000 anys. L'Homo sapiens, la nostra espècie, ha d'aprendre del passat per millorar la nostra supervivència i el futur d'espècie al nostre planeta. L'Evolució és una empresa cooperativa i aquestes empreses ho demostren cada dia. Llet Nostra. Federació Farmacèutica. Caixa d'Enginyers. Abacus Cooperativa. Habitatge Social USOC. Sapiens.